immensitat, bellesa i tranquil·litat. El meu primer record de l'abadia és anar a la platja amb mon pare i ma mare de ben petitona. Un lloc especial per mi és molt a prop d'allà on he viscut, gairebé 30 anys, que és al port de Pollença, en un passeig de ja arribant cap a la base militar. Allà hi ha un mollet, que era un mollet de Villaponderosa, i allà és un lloc per mi especial. L'abadia de Formentor és un lloc tranquil, és un lloc on el silenci, sobretot a èpoques amb no molt de turisme, hi regna, perquè és un lloc apartat de la resta de poble, i immens perquè veus tot a la mà i perquè no hi ha gairebé res més que aigua. Per mi aquest lloc me desperta records d'infància, moments especials viscuts o bé en família que ja no se tornen a repetir perquè ja hem crescut i hem passat una altra etapa, i felicitat. La vida, a mi m'arrela a Formentor la vida, perquè he nascut allà i perquè les meves experiències, les meves primeres vivències de gairebé tot han passat allà. M'agradaria veure l'abadia d'aquí 20 anys, evidentment millor del que està ara, perquè ara hi ha massificació total i absoluta de vaixells que gairebé és impracticable ni nedar-hi. M'agradaria veure'l més net i menys, potser menys massificació, menys gent, així, perquè el que venen darrere puguin imaginar-se, si més no, com el vaig viure jo fa 20 anys. Per mi, l'avistament d'un animal especial és el cor marí, perquè he crescut amb ells. És que des de ben petita que veus aquell ànec que fica el cap sota l'aigua, és espectacular, m'agrada molt. Quin consell li donaria a un turista? Que respectàs tot, que respecti l'entorn, però que també que respecti el silenci, que també que respecti com si fos casa seva.